Bon dia. En primer lloc, a totes les persones assistents a aquest acte. És una satisfacció com a president del Consell Econòmic i Social de Barcelona des del passat 19 de març introduir aquest acte de presentació de l'informe sobre l'accés a l'habitatge a Barcelona i la regió metropolitana de Barcelona, del que són autors els membres de la consultora de l'EF, els senyors Sergi Alponte, Luis Fernández, que ens presentarà l'informe en el dia d'avui, i Guillem Izquierdo. D'aquesta manera, el Consell compleix les funcions previstes en els seus estatuts, entre elles elaborar estudis, informes, dictàmens que interessin a tots els àmbits municipals de la nostra ciutat i, per suposat, també analitzar i promoure debats sobre aquestes qüestions, no únicament que afectin els àmbits municipals, sinó també a tota la ciutadania. Voldria destacar breument, perquè el que és important és la presentació de l'informe, voldria destacar breument o ressaltar breument la importància que té l'accés a l'habitatge tant en l'àmbit social com també en l'àmbit polític. Des de la perspectiva més social, voldria fer esment del darrer baròmetre del Centre d'Investigacions Sociològiques del mes d'abril, que ens indica que l'habitatge és la principal preocupació quan es pregunta a les persones enquestades sobre quin és el principal problema existent a Espanya i també quan es sumen les tres respostes possibles. Després, quan es pregunta quin és el principal problema personal, ja baixa al segon nivell, per darrere de la situació de crisi econòmica, i es situa en tercer lloc quan es sumen les tres respostes, perquè davant es situa també, i és important destacar-lo, per la importància que té la sanitat. En el darrer baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat de Catalunya, publicat a finals del passat mes de març, l'habitatge és considerat el primer problema per part de les persones enquestades, un 23% de respostes, molt per davant del segon, que estan empatats la insatisfacció per la situació política i la immigració. És la principal preocupació pels votants, per les i els votants del PSC, d'Esquerra Republicana, de Junts, de Comuns Sumar i de la CUP, i és el principal problema per a totes les franges d'edat de les persones enquestades. No és estrany per això que des del Consell Econòmic i Social s'hagin fet en els darrers anys estudis que aborden directament o indirectament aquesta problemàtica i que aquest estudi que avui presentem incideixi directament. Durant l'anterior mandat del president, el senyor Francesc Castellana, del molt profitós mandat del senyor Francesc Castellana, i el que aprofito per agrair-li la seva presència, atès la importància que té de les seves responsabilitats actualment com a director del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, es van dur a terme estudis sobre la mobilitat urbana a la regió metropolitana i els reptes socioeconòmics per fer un correcte planejament urbà a la regió metropolitana. Des de l'àmbit polític, jo crec que és important, i simplement esmentar-los, les propostes, les mesures, millor dit, adoptades pel govern espanyol des del passat mes de gener i que s'estan intentant dur a terme amb totes les lògiques dificultats possibles, conegudes, més que possibles, conegudes per la situació política en què vivim. Des del govern de la Generalitat, el decret llei 2 de 25 de febrer d'enguany, que ja ha estat convalidat pel Parlament català en la sessió de 9 d'abril i que està pendent de tramitació com a projecte de llei, i esperem i desitgem que les millores, les esmenes que s'incorporin siguin, òbviament, per enfortir aquestes mesures de garantir l'accés a l'habitatge. I, finalment, la importància que li concedeix al Parlament català, i d'això queda plenament reflectit en la moció aprovada el passat 17 d'abril
a partir de la presentació per Esquerra Republicana de Catalunya, incorporació amb esmenes transaccionades del PSC i de Junts, sobre l'accés a l'habitatge i on es demana, s'insta el govern de la Generalitat a augmentar en 50.000 habitatges el parc públic de lloguer assequible abans d'acabar el 2030, i també es demana una qüestió que és més important i que és l'econòmica, òbviament, que és que es modifiqui la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera espanyola per a permetre als ajuntaments aprofitar els seus superàvits per exercir el dret de tanteig i retracte. En l'àmbit més institucional i també amb molta rellevància política, jo voldria fer breument esment de dos importants documents. El primer, la declaració presentada per la Federació de Municipis de Catalunya el passat dia 28, presentada públicament pel nostre alcalde, el senyor Jaume Collboni, i l'alcalde de Mataró, el senyor David Bote, adreçada a la Unió Europea per tal de facilitar polítiques d'habitatge accessible on la participació dels ens locals sigui molt important i on es demana també, des d'una perspectiva econòmica, que acaben veient que és realment la més important, exceptuar la despesa pública en habitatge social i assequible de titularitat pública de les regles fiscals presents al Pacte d'Estabilitat i Creixement de la Unió Europea. El dia 15 de maig, molt previsiblement, atès que el document va ser aprovat ja en comissió per majoria, s'aprovarà pel ple del Comitè Europeu de les Regions l'informe sobre el paper de les ciutats i les regions en quant a l'accés a l'habitatge, del que ha estat president, del que ha estat ponent, millor dit, el nostre alcalde, senyor Jaume Collboni. En el document es constata que hi ha més d'un 10% de les persones que viuen a ciutats que consideren els preus excessius i, per tant, no poden disposar de l'habitatge que voldrien tenir, i es demana també que totes les inversions públiques en habitatges assequibles es considerin fora de balanç en el proper Pla Europeu d'Habitatge Assequible que es durà a terme, es presentarà, està previst, al primer trimestre de 2006. I, en fi, em permeto destacar avui, i ho dic amb estima, òbviament, que en aquestes hores, no sé si ja s'ha celebrat o no, o en aquestes mateixes hores, tenim un competidor de l'acte d'avui, que és la presentació per part de l'alcalde de Barcelona, senyor Jaume Collboni, de l'alcaldessa de París, Anne Hidalgo, i de l'alcalde de Roma, Roberto Gualtieri, de la presentació del document Mayors of Housing, on és l'aliança de les grans ciutats europees que reclamen una acció urgent en matèria d'habitatge. Vaig acabant aquesta presentació, tot agraint, torno a insistir, la presència de totes les persones assistents, i em permeto també, òbviament, especificar la persona del nou president del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, el bon amic Ciriaco Hidalgo, i, per suposat, la del comissionat per a l'habitatge de Barcelona, l'habitatge de la vivenda del senyor Joan Ramon Riera, i, òbviament, també a totes les persones que en nom, senyor Pau Donés, senyora Anna Puigdeval, senyor Marc Molina i senyora Liliana Reyes, que intervindran en nom de les organitzacions sindicals i empresarials presents en el Comitè Econòmic i Social i que al cap i a la fi són l'alma mater del Consell Econòmic i Social. Si funcionen, funcionem, a més de la qualitat del personal que tenim, del personal de serveis del propi Consell. L'informe que presenta immediatament el senyor Luis Fernández crec que m'ho he llegit i, òbviament, faig solament dues pinzellades, té per finalitat reflectir quina és la situació de l'accés a l'habitatge, de quina és la situació de les persones residents i de com es relacionen. Jo m'he quedat amb la xifra de més de 2.257.000 habitatges, dels quals el 85% són principals i el 15%, que no és poca cosa, són no principals, i m'he quedat també amb una dada que reflexa com està canviant el món, a Barcelona i en general, que és que el 31% dels habitatges de Barcelona estigui ocupat per una sola persona i que el percentatge sigui menor, però no menyspreable, del 23% al conjunt de la població enquestada. I que no hi ha solucions màgiques, crec que és la resposta que no agradarà, però que al cap i a la fi és la que es planteja l'estudi, però que sí que hi ha propostes i que de ben segur escoltarem amb la veu dels representants sindicals i empresarials
per aconseguir que l'habitatge no sigui un bé comú i no sigui un recurs especulatiu, que és una qüestió fonamental. A continuació de la intervenció del senyor Lluís Fernández, intervindrà el comissionat d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, el senyor Joan Ramon Riera, i donarem pas a continuació a les intervencions de les persones que representen a les organitzacions sindicals i empresarials per intentar finalitzar, com sempre m'agrada dir-ho, a veure si ho aconseguim, un xic abans de les 2. No sé si és perquè anuncien que hi haurà pluja, però en qualsevol cas també per tenir-lo present. Moltes gràcies. Lluís, tens la paraula.